dia, benvinguts i benvingudes a Ràdio Mirambó, més que una ràdio. Aquest és el 8è programa i vos parla Paula i Ainhoa Zarate, de la classe de 6è. Aquest programa el dedicarem completament a Converses fora de classe, on hem entrevistat a la plataforma Salvem la Vall de Llíber i al col·lectiu Callosa Sostenible. El programa el dividirem en 3 parts de 10 minuts cadascuna perquè aneu sentint l'entrevista a mode de capítols. Che, ni que foren Netflix. Millor encara, som la Ràdio Mirambó. No vos separeu de l'altaveu que comença la retransmissió. Hola, bon dia a totes i a tots. Així, en Ràdio Mirambó, estem en converses fora de classe. Converses fora de classe són entrevistes amb gent del poble i amb gent de l'àmbit cultural i social. Nosaltres som Alexia, Esteban, Lucía i Cristian, de la classe de 5è. Avui anem a entrevistar a Raquel Ras, Dinamitzadora social i membre de la plataforma Salvem la Vall. Junt amb ell ens acompanya Dani Montiel, membre de la plataforma Callosa Sostenible. Actualment la plataforma Salvem la Vall està molt activa per defensar la vall de Pop, concretament el poble de Llíber a la Marina Alta. Ella es contarà quina és la situació allí i quines coses podem fer per a protegir i cuidar el nostre medi ambient. Benvinguda, Raquel. Benvingut, Daniel. Com esteu? Doncs estem, primer, feliços i contents d'estar així amb vosaltres i encoratjades per a continuar protegint el nostre territori i els nostres aqüífers dels abusos urbanístics. Bon dia, molt bé, molt bé. Gràcies per convidar-nos i, bueno, i esperem que estiguem a l'alçada. Per començar, què és la vall de Pop i què voleu fer allí? Doncs la vall de Pop, com totes les valls, és un tros del territori que ve delimitat per els rius. Sempre el que marca una vall és el riu i en aquest cas nosaltres tenim el riu Gorgos, que hauria de donar nom a la vall del Gorgos, però per qüestions històriques i topogràfiques doncs es diu la vall del Pop. Fa referència a un antic castell que se suposa que hi havia però que ningú sap a on. Ahí estem. I en la vall de Pop, doncs ara ens trobem en que volen construir-nos 488 xalets de luxe quan estem en una situació de sequera que ja s'ha declarat públicament i ens trobem que els nostres aqüífers estan sobreexplotats i en unes reserves hídriques entre el 10 i el 30%. Vull dir que no tenim aigua gairebé per als que ja hi vivim, o sigui que ens qüestionem fins a quin punt, a banda de l'impacte en les muntanyes, anem a tindre aigua per a tota la gent que se suposa que ha de vindre. Com vos sentiu davant d'aquesta situació? Nosaltres en un primer moment suposa que molt impotents i molt enfadades, però això ens va donar la força per a començar a fer coses que canviaren un poc la situació de derrota que teníem la gent del poble, no? I de tots els pobles de la vall. Aleshores, en aquest moment s'ha generat un moviment d'unió, de força i de possibilitat, d'una potencialitat brutal i ens sentim tremendament il·lusionades i determinades a protegir els nostres pobles. Què és la plataforma Salvem la Vall? Com va començar i quins són els vostres objectius principals? La plataforma Salvem la Vall és una associació de persones que es van unir per a protegir el nostre territori i la vida que coneguem en els nostres pobles. El primer que vam fer va començar a fer accions, no? Que denunciaren el que estava passant.
Vam fer un velatori davant de les oficines de la BAF, que és l'empresa constructora. Per a Reis ens vam vestir de patges i anar a portar-los carbó a la BAF, a l'Ajuntament de Llíber, al de Benissa, que està callat i no diu res. I bé, a poc vam anar creant tot un argumentari dels motius i vam redactar un manifest per a que tothom sabera quin era el nostre posicionament i vam convocar una manifestació a la qual es va unir moltíssima gent, vam rebre tot el suport de tots els col·lectius, de moltíssims col·lectius, tant sindicats com associacions culturals, excursionistes, mediambientalistes, i trobo que d'ahir ha d'eixir algo molt bonic i molt potent perquè ens trobem en una situació d'amenaça generalitzada a tot el territori de les Marines. Aleshores, això és la nostra forma de treballar, els nostres principis són l'horizontalitat, que vol dir que totes les persones i totes les entitats són iguals, amb la mateixa autoritat i amb la mateixa qualitat de vot i de veu. És l'ecologisme perquè és la defensa dels recursos comuns, del patrimoni de totes. És l'autonomia, l'autogestió, perquè som capaços de generar els recursos que necessitem per a tirar endavant les nostres propostes. I trobo que més o menys serien les bases de la plataforma Salvem la Vall. Què penseu de les macrourbanitzacions que es fan a les nostres serres? Bé, abans que res, jo soc Àlex, també soc membre de Salvem la Vall. Què pensem de les macrourbanitzacions? Pues que tenen uns efectes molt negatius en molts sentits, no? Per una banda està l'impacte paisatgístic que té, no? Que així a Callosa també heu vist totes les urbanitzacions que han fet a Altea, a la Nucia, a Polop, que afecta molt el paisatge, no? Després també a nivell mediambiental, totes aquestes urbanitzacions es construeixen a llocs on abans n'hi havia bosc, on hi havia bancals, on hi havia muntanya, on hi havia moltes plantes i molta diversitat d'animals també, i que han res tot ciment, formigó, asfalt i de més. Per tant, es perd tota aquesta riquesa natural, no? Després també a nivell social té uns efectes negatius també, però això potser ho explicaré un poc més en detall més avant, però en resum pensem que sobretot té efectes negatius sobre el nostre paisatge i la nostra població. Sí, jo penso que ho va dir molt bé, no és exclusivament al paisatge, que sobretot, però sinó que socialment, com està apuntant, les macrourbanitzacions ens afecten a la població i no només per el creixement tan sobtat, perquè de sobte tenim un muntó de gent nova que vindrà i que no només necessitarà recursos com l'aigua, que estava comentant Raquel, que és superimportant l'aigua, sense aigua les persones no podem viure. Aleshores, és aigua, però després són altres recursos, com per exemple el col·le on estem ara, no? I tot això és important que hi hagi una planificació, i fer una macrourbanització vol dir que hem de córrer molt, hem d'anar molt a pressa i hem de créixer el que antigament igual tardàvem en créixer 50 anys, o que 50, més de 50 anys, i és créixer en molt poc de temps. Aleshores, jo penso que això és el principal efecte que té una macrourbanització. Per què està succeint això? Bé, doncs jo penso que justament el que volen uns pocs és enriquir-se, fer-se rics, guanyar molt de diners a costa del nostre patrimoni, el patrimoni no només natural, sinó també cultural. Això parlarem, si de cas, per no enrotllar-se, però penso que principalment el motiu és això, no? És fer-se rics uns pocs. No, únicament afegir que efectivament hi ha un xicotet grup de persones que tenen aquests interessos i també uns representants polítics que els deixen fer, o sigui que n'hi ha responsables i còmplices.
al final el que hem de fer és tindre la consciència de que som el poble, mani qui mane, és que hem de defendre el que és nostre i el que és de totes, que ningú ho farà per nosaltres. Aleshores, el que hem d'aprendre és justament això, perquè després el que està ahí li poden els interessos, li poden els diners i li poden altres coses.